Bon dia. Bon dia. Una cinquantena de persones van participar el diumenge passat en la caminada popular anomenada de Gavadà als Taixos. A les 9 del matí va sortir l'excursió de Gavadà, que després de fer el primer tram per carretera es van endinsar al bosc pel sender de Caseà. La caminada va estar organitzada pel Centre d'Estudis de la Vall i és la primera de les dues que promou cada any. Avui a Gavadà hem fet l'excursió de la primavera, sempre fem dos anuals, una a la primavera i una a la tardor, i hem fet un tomb circular sortint des d'aquí de la Masia de Gavadà, hem pujat a la punta de la Gentilla, per allò ens baixar cap a baix als Taixos i tornar a pujar cap aquí a Gavadà pel Barranc Fondo. Els motius d'escollir aquesta zona del municipi han estat la publicació del llibre sobre Gavadà de la Cristina Castellnou i recuperar itineraris poc coneguts. Simplement que, com que enguany, aprofitant que la Cristina Castellnou havia fet el llibre d'aquí de Gavadà, doncs també era un motiu més per a fer un itinerari per aquí a la vora. Que també és una zona que la gent tampoc no coneix molt, aquests camins de per aquí, perquè queden una mica més apartats del poble de Vandellòs, i bueno, és una manera de que la gent se conegui zones noves. El recorregut d'uns 8 quilòmetres es va completar en 3 hores comptant la parada per esmorzar. A l'arribada a Gavadà van visitar l'ermita i la torre de defensa.